happy day. Lo d'avui és un acomiadament, un homenatge, un punt d'inflexió. Què és? Bé, doncs la partida d'avui és realment la despedida del món professional. D'alguna forma dir adeu al món professional, que ha estat pràcticament 18 o 19 anys jugant partides a aquest nivell, i des del 2016, degut a una lesió, ja no havia pogut tornar, i d'alguna forma en aquesta partida m'han donat aquesta oportunitat de poder dir adeu al món professional. Tu creus que has estat considerat, estimat i apreciat per la gent del teu poble i pels aficionats en general? Sí, i damunt esta setmana encara m'he donat compte més, per tots els missatges que m'han arribat i per tota l'estima i per tot el carinyo de la gent. Jo em considero que la gent en té un bon apreci i crec que tenen un bon record meu com a jugador. D'ací no res, començarà l'última partida. Recordes la primera? On va ser i contra qui va ser? El dir la veritat no recordo massa bé la primera. Recordo els inicis com a juvenil. I recordo també quan vaig començar a jugar, dins del món professional. No ho recordo massa bé, però sí que tinc un poc aquests records de ser encara 16, 17 anys i començaria a jugar en els professionals, que per a mi en aquell moment eren els meus ídols, Carlos, Gorcha, Juan, i sí que recordo aquestes partides, jo que estava dins del vestuari un poc assustat de veure'ls al meu costat. I bé, mira, va passant el temps, van acostumant-te, ells també es van fer majors, ells també van tindre que retirar, i ja el dic que no recordo en especial ninguna partida de començament, però sí que recordo de forma general aquests inicis en aquests jugadors que per a mi eren els meus ídols. I trobes que recordaràs esta? Sí, segur, perquè crec que és molt especial, i damunt jo crec que la gent també ha respost molt bé o respondrà molt bé, i serà, crec que, un dia o una nit bonica. Moltes gràcies, campió. Molt bé, gràcies. Waldo ha sigut el raspall, el número 1 referent per a mi, per a tots els jugadors. Ha sigut l'ídol, el referent per a seguir, per a ser un exemple a tindre en compte, i sense ell el raspall no seria res. Gràcies a ell som més notoris davant la gent. Waldo per mi és primer un gran amic, després un grandíssim pilotari, però sobretot un cavaller de la pilota, una persona que vol i estima la pilota per damunt de tot, i per això a mi em compta molt. Així que li desitge el millor i la mateixa sort fora del trinquet, igual que la que tenim dins. I agrair-li tots els anys de pilota. Moltes gràcies, Waldo. Waldo, per mi és un gran jugador, un gran deportista, m'ho ha demostrat tots els dies, i des que ell no juga, jo no veig les partides igual. Per mi era, quan jugava molt fi, era un Federer, i és el meu fill, per això parlo també d'ell. Juan, com a Rica. José. Estan en el postre. No me'ls heu Waldo és Waldo, no té distinció. Messi és Messi, Waldo és Waldo. Ho fa bé. I jo sempre m'he fijat en ell i he intentat ser com ell. És amic major, però el que ha fet este home jo no ho he vist mai. I crec que ho veig. Punxa? O què? Com ha de fer?
I ja que deixeu les meves paraules, intentar recordar-me de tots, no? El primer, aquesta obra que està allà, perquè diuen els artistes que l'aplaudiment és l'aliment de l'artista. Vull un aplaudiment que s'escolta de si a arriba per Armando Fina! Què fas-hi darrere? Me caguen, Déu.